Balears ja ha tancat el primer fitxatge en vista de la temporada que ve. Es tracta del central Guillem Bellori, el mallorquí de 33 anys, s'hi ha compromès per dues temporades més, una tercera opcional. Arriba procedent de la Bundesliga 2 del Múnich 1860, on ha estat 4 temporades i mitja. Abans va jugar 4 anys a l'històric Grasshopper suís. Les negociacions amb el Balears venen de principi d'any. El 3 de gener passat, Bellori va presenciar su mal ferit al Balears València Mestalla. Aquell dia ja vos informàrem aquí a IB3 de l'interès del club per fitxar-lo. Avui ja és oficial. I precisament l'Atlètic Balears juga aquest cap de setmana a Badalona. Serà el quart enfrontament en l'equip català entre la Lliga i la Copa Federació. Els blanquiblaus han de guanyar per mantenir viu l'objectiu de classificar-se per a la Copa del Rei. Avui, però, el fitxatge de Bellori centra l'actualitat baleàrica. D'ell hem parlat amb el capità, amb Esteban Muñoz. Su trayectoria está más que contrastada, juega en equipos importantes, lleva creo que 5 años en segunda en Alemania. Bueno, yo creo que va a aportar mucha experiencia y va a subir el nivel de la plantilla. Sobre todo seguridad defensiva, yo creo que por el nivel de fútbol que tiene, luego la altura, buen juego aéreo, creo que también tiene buena salida de balón. Yo coincidí con él en Sanferrero hace muchos años y bueno, a mí me parece un jugador muy, muy bueno.